Els infants que passen cada dia per aquests camins es troben en el seu recorregut en molts comerços i en aquesta època de l'any sovint queden embadalits pels aparadors que llueixen. 52 establiments comercials s'han inscrit enguany al concurs d'aparadors que organitza l'Ajuntament de Gavà amb la intenció d'incentivar les compres nadalenques. Aquest any participen per primera vegada les parades del renovat Mercat del Centre, que com la resta de comerços s'han esforçat per crear un agradable ambient nadalenc al carrer. Gràcies sobretot a l'esforç i la implicació dels comerciants i gràcies en part també als cursos d'aparadorisme que cada any s'organitzen des de la Regidoria de Promoció Econòmica, aquest Nadal podem veure aquests fantàstics dissenys als aparadors dels establiments gavanencs. Els motius nadalencs, com ninots de neu, pares Noel i avets, conviuen amb els articles de roba, menjar o de decoració. Els botiguers i botigueres s'han après a treure el màxim suc de les seves vitrines i ofereixen un toc d'alegria, caliu i color a les zones comercials. Aquest és el primer any que arribem al Nadal i llavors vam pensar que quedaria molt mono amb la botiga fer un arbre de globus y posar la neu y el regalet. La estrella fugaz, ¿no? Y teníamos el reloj en la pared y lo hemos introducido dentro para que no quedara mal. Y un pesebre todo hecho con cartulinas y papel, todo a mano. Entre tots, però, ens ha sorprès la decoració de l'estanc diagonal. No només els separadors llueixen paisatges nadalencs. Entrar a dins és ficar-se de ple en l'univers de la màgia del Nadal. Este año en Halloween lo hemos hecho un poco más expandido y la gente lo ha agradecido muchísimo, todos los críos. Pues entonces decidimos hacer un poco más, esmerarnos un poco más, intentar hacerlo un poquito mejor, más grande, más divertido. Y mira, y el resultado ha salido este. Muchas horas, porque han sido muchas horas. En aquest concurs hi participen 52 establiments que s'estan sotmetent precisament entre ahir i avui a la valoració d'un jurat que valorarà l'originalitat i la qualitat artística dels treballs per lliurar després 3 premis econòmics. Sí, ya pasó esta mañana. Nada, no cogen sus apuntes y sigue. No dicen nada. Me han dicho que precioso, no sé qué pasará. Si me darán el premio o segundo o el tercero, no sé lo que habrá. Però bueno, que li ha gustat bastante. Aquest concurs, el resultat del qual es coneixerà a principis de gener, és una de les activitats incloses en la campanya de Nadal impulsada per l'Ajuntament, que també inclou moltes altres accions, activitats d'animació i ambientació nadalenca als eixos comercials, l'aparcament gratuït o la pista de gel del Parc de la Torre Lluc contribueixen també a fer-nos viure el Nadal amb tota la intensitat.